Hola. Soc aquí, cap problema. Vale. Bueno, serem més poquets aquesta vegada i si algú es vol anar connectant, doncs que es vagi connectant. Val? Benvinguts tots a aquesta xerrada amb en Salvador Massip, que una vegada més t'agraïm que la teva disponibilitat per participar a les coses que fem a la biblioteca i per ser sempre aquesta connexió que tenim directa, tan fàcil per nosaltres amb el món de la ciència. Quan ens plantejàvem aquesta xerrada amb les companyes de la biblioteca, dèiem que, ostres, com l'anomenarem, com la titularem, no? I dèiem, no sé, és que fa just un any que ens trobàvem aquí, no? Darrere la pantalla, amb en Salvador, plens de por, d'angoixa, d'incertesa, li fèiem 1000 preguntes, ell ens donava 1000 respostes i durant aquest any moltes vegades he pensat, ostres, això va dir en Salvador, ostres, això va dir en Salvador, és veritat, ostres, això em sona, no? I doncs bé, un any després hem pensat això, no? Que hem estat tot aquest any tan diferent per nosaltres i que aquesta pantalla ha sigut aquesta finestra que hem tingut oberta al món, no? I que ha sigut aquest punt de connexió. I dèiem, ostres, què li preguntarem a en Salvador? Doncs et volíem preguntar com has viscut tu aquest any tan estrany, si realment tot ha evolucionat com tu pensaves, quin grau de certesa amb totes aquelles prediccions que es feien al principi, tot això, no? A veure, com has viscut tu, no tant com nosaltres, que som gent corrent, no? Sinó des d'una altra lliga que jugueu als científics, no? Com heu viscut vosaltres? Bé, doncs, primer, gràcies per convidar-me un cop més a parlar amb vosaltres. He sempre encantat de saludar la gent de la biblioteca i llàstima que no pugui fer-ho en persona. M'agrada venir a veure-us i saludar-vos i a veure tota la gent del meu poble. I, de fet, ja fa un any llarg que no passo pel poble perquè estic, diguéssim, en un confinament perimetral des que va començar la pandèmia, que no he sortit de la meva zona d'aquí al Regne Unit. I per mi ha sigut un any especialment estrany. O sigui, ha sigut un any més estrany que el vostre, segurament. Ha sigut un any que ens ha canviat molt la vida a tots, però a mi me l'ha canviat de moltes maneres. Jo vaig començar l'any, el 2020, amb una feina nova a la UOC, a la Universitat Oberta de Catalunya, que compagino amb la feina aquí al Regne Unit, i el pla era anar pujant i baixant sovint al llarg de l'any. I el pla se'n va anar a l'aigua molt ràpidament perquè vaig baixar just per signar el contracte i quan vaig tornar ja ens van tancar i es va acabar els meus plans de viatges es van acabar aquí. I he estat treballant per 2 universitats a la vegada a la distància. Llavors, per mi ha sigut un any estrany per diversos motius. El primer és que com a professor d'universitat hem hagut d'adaptar tot el nostre currículum, totes les classes que fèiem a formats virtuals. I a la UOC no hi ha cap problema perquè la UOC ja és a distància, en aquest sentit estava tot preparat, però a la Universitat de Leicester no tenien ni idea de com es feia això. I amb el que aprenia a la UOC intentava aplicar-ho el que fèiem aquí al Regne Unit. Ha sigut un any, des del punt de vista docent, molt intens per aconseguir que els estudiants rebessin el mateix tipus de continguts i d'ensenyament per tota distància, perquè no hem fet ni una sola classe presencial en tot l'any. Això per un costat. La ciència, pel segon costat, va ser també molt estrany perquè de cop i volta ens van deixar anar als laboratoris, van tancar els laboratoris i ens van passar 7 mesos sense poder accedir als laboratoris. Que al principi està bé perquè et dona temps per analitzar les dades i escriure articles i coses que sempre vas ajornant, dient ja ho faré algun dia, però clar, quan portes 7 mesos fent-ho, dius ja ho he fet prou, ara vull tornar a fer experiments i tornar a estar a primera línia fent investigació. I això no vam poder-ho fer fins passat l'estiu. I hem estat tornant a treballar primer un 25% del temps i ara estem al 50%. O sigui, encara no podem estar presencialment al laboratori fent el 100% com estàvem abans. Seguim mig teletreballant i mig en persona. I finalment, la tercera pota de l'any per mi, que ha sigut encara més estranya que les altres, ha sigut de cop i volta que m'he vist catapultat a la primera línia mediàtica sense demanar-ho i sense esperar-m'ho,
perquè realment, clar, jo no soc expert en virus, jo he escrit 3 llibres ja sobre virus, és un tema que m'agrada, m'interessa, que en sé bastant, però no és el meu camp, jo treballo sobretot amb càncer i amb envelliment, és el meu tema. Però el fet d'haver publicat fa 10 anys un llibre en el qual ja predeia la pandèmia aquesta, no és que la predís jo, és que l'estava predient tothom que sabia una mica de virus deia que un dia o altre hi hauria una pandèmia, que no sabíem quan apareixeria ni quin virus la faria. Però en el meu llibre ja l'últim capítol ja dèiem, doncs preparem-nos, el que hem de fer ara, abans que vingui la pandèmia, preparar-nos per quan vingui estar a punt i tenir totes les eines, cosa que no hem fet, òbviament. I clar, això al principi de la pandèmia vaig penjar al Twitter una entrevista que m'havien fet feia 10 anys on deia això, en plan dient, jo ja us ho deia, una mica en plan de broma, no? I allà va començar tot. Va començar a fer una mica de pilota, de bola de neu. Els meus editors van dir, doncs és un moment perfecte per reeditar el llibre. Van reeditar el llibre ràpidament, només amb un pròleg nou, sense massa diferència. El llibre va sortir al principi en ple confinament, que no es podia ni vendre's, el podien trobar als quioscos durant uns dies només. Va ser una mica estrany. I junt amb això va començar una mica aquest cicle que hem vist els científics aquests dies que ens hem trobat això davant del micròfon, que està molt bé. O sigui, que trobo que ha sigut una cosa bastant estranya i inaudita per tots els científics que no estan acostumats a fer divulgació, que s'han trobat havent de parlar d'aquestes coses i crec que hem fet una feina molt bona. Jo crec que hi ha científics... Jo portava ja 10 anys fent divulgació, tenia una mica d'entrenament amb això, però hi havia gent que no ha fet mai divulgació, que aquests dies els estem veient a la televisió, a la ràdio, parlant de virus, i ho estan fent molt bé, són realment experts, i crec que, si més no, la pandèmia ha servit per això, per fer que grans científics que tenim a casa nostra hagi fet el pas, que jo ja havia fet abans, però que molta gent no s'havia potser atrevit a fer, i hagi fet el pas de fer divulgació, que crec que és una cosa que hem de fer tots els científics d'una manera o una altra. El que passa que a mi aquest any ha sigut un any de divulgació extrema, que he hagut de compaginar amb 2 feines a la universitat i que, a més, ja són per elles mateixes 2 feines, una de docència i una de recerca, multiplicada per 2 universitats, més tota la feina mediàtica. Llavors, els meus dies han sigut bastant intensos, per dir-ho així, són encara, i com que estic confinat i no sortim de la ciutat on estem, doncs em passo el dia assegut aquí a la cadira davant de l'ordinador fent coses, treballant 13-14 hores seguides amb temes que m'agraden, o sigui, no puc queixar. O sigui, per mi ha sigut un any bo en aquest sentit. Sap greu dir que ha sigut bo perquè és un any que en general per tothom ha sigut dolent. Psicològicament estic tan tocat com tots vosaltres perquè estic fins al monyo d'estar tancat a casa, però si més no em puc queixar perquè m'ho he passat bé, o sigui, m'ho estic passant bé, ha sigut un repte des del punt de vista docent, per exemple, d'intentar desenvolupar tots els mitjans per fer docència a la distància, ha sigut un repte per fer divulgació, per estar a més al dia de temes de virus i tot això. Ha sigut tot plegat bastant interessant i, clar, he tingut accés de feina fins i tot. Hi ha gent que, molta gent que conec jo s'ha quedat sense feina o està amb feina aturada i jo, en canvi, m'ha passat al revés. En aquest sentit, no em puc queixar, però sí que necessito unes vacances, diguem-ho així. I el que em sap més greu... Exacte, anava a tancar dient això. El que em sap més greu és en un any no m'he passat per casa meva, perquè potser jo trobo a faltar molt Blanes quan no vinc, però és que ara aquest any encara ho he notat més, la importància que té per mi baixar a descarregar una mica, a carregar piles i passar per Blanes quan ho faig. Doncs a vegades és quan baixo per feina, ni que sigui un dia, o a l'estiu passar-me unes setmanes, o per Nadal, o per quan sigui, i això aquest any ho he trobat a faltar molt, amb tot el que implica, no veure la família, no veure els amics, no veure el meu poble, no veure la meva terra, no estar amb la meva gent, i això, encara que ja és normalment dur pels que estem a fora, pels que estem emigrats, aquest any ho ha sigut especialment. I espero que, a veure si de cara a l'estiu les coses milloren una mica i ja puc trencar aquest autoconfinament, diguéssim, que ens hem imposat a la meva família, que realment no hem sortit del poble on vivim, i ja començar a fer recuperar una mica alguna de les coses que són importants per nosaltres també. Llavors, ara, com ho viviu vosaltres des de la ciència, el tema, aquesta com desinformació? Nosaltres, per exemple, a la biblioteca, que som professionals de la informació, doncs a vegades ens posem les mans al cap, perquè diem, ostres, com pot ser que la gent es cregui aquesta font o... És normal, això, que la gent rep inputs de totes bandes, però clar, vosaltres us deveu posar com les mans al cap, perquè
allò, ara sí, ara no, ara vacuna sí, ara vacuna no, ara mascareta sí, ara mascareta no, ara 2 metres, ara 1 metre. O sigui, és com... Clar, nosaltres ho vivim, una mica ens deixem portar, no? O sigui, ara diuen que els llibres els podem tocar al cap de 48 hores i al cap de 2 dies ens diuen ara en 3 hores n'hi ha prou i nosaltres fem ulls cecs i ens ho creiem perquè no tenim un altre, però clar, vosaltres des de la ciència deveu pensar, uau, no? Crec que hi ha hagut dues coses importants amb això que dius. O sigui, hi ha una cosa que s'haurà d'estudiar amb calma, que és el tema de la comunicació durant la pandèmia. La comunicació és una cosa importantíssima. Tots parlem de la ciència i de la medicina, que és molt important, però la comunicació és igual d'important o més. I ho hem vist com ha fallat la comunicació a molts nivells durant aquesta pandèmia. O sigui, ha fallat entre el govern i els ciutadans, entre els científics i el govern, ha fallat per molts costats. I això crec que una mica el que tu deies, aquest problema que hem tingut com a ciutadans de no saber què estava passant, té dues vessants. Una és aquesta de la mala comunicació, i ho estem veient constantment, com els polítics, sobretot a Espanya, per exemple, no saben com explicar les coses bé, perquè et diuen, sí, tal dia estarem tots vacunats, o tal dia tot anirà bé. Clar, són promeses que no pots fer quan no saps què passarà, no? I el fet que porten un any fent promeses que després passa el que passa, genera una frustració i una incertesa al ciutadà que és molt frustrant quan portes un any així, no? Això per un costat. Per l'altre costat, el que esteu vivint vosaltres ara com a ciutadans és una mica el que fem els científics habitualment. Nosaltres estem acostumats a la incertesa. O sigui, el que esteu veient és el nostre procés de treball habitual que normalment no es veu. Normalment això està amagat i quan arriba la informació al públic ja és la informació més o menys definitiva, no? I diu tal científic, diu tal. I això és més o menys el que se sap que és veritat. Clar, el que esteu veient ara tots, el que hem fet durant aquest any és obrir el procés científic als mitjans de la població. I esteu veient com pensen i com treballen els científics, perquè com que calen respostes molt ràpid, qualsevol informació, qualsevol dada t'obliga com a científic a donar un diagnòstic o una previsió o una norma. I això és normal que això vagi canviant a mesura que tenim més dades. I, per exemple, per nosaltres els científics no ens representa cap problema, cap trauma haver de canviar d'opinió. I al principi dius, s'ha de portar mascareta, s'ha de rentar bé les mans perquè el virus aquest es transmet per superfícies. Molt bé. Quan uns mesos després veiem que es transmet per l'aire, hem de canviar de recomanació. Hem de començar a dir, no, escolta, el que us deien de rentar les mans, sí, però molt més important portar mascareta. Clar, per nosaltres científics és només un pas normal de la nostra feina. Tenim més dades, per tant podem canviar la recomanació. Per vosaltres és, però què està passant aquí, no? Per què canvieu d'opinió? Per què poseu-vos d'acord d'una vegada? Clar, és que no podem fer-ho millor perquè les dades que tenim són incompletes i a mesura que anem tenint més dades anem canviant d'opinió. I això també xoca molt amb la manera de fer dels polítics. Als polítics els costa moltíssim canviar d'opinió. I ho estem veient, per exemple, amb la vacuna d'AstraZeneca a Espanya. Fa mesos que sabem que es pot donar a persones grans sense problemes i el govern espanyol encara no ha tirat enrere la decisió que va prendre fa mesos de no donar-la als majors de 70 anys. I això és una cosa que els polítics, quan canvien d'opinió, és com si se'ls veu febles, com si no sapiguessin el que fan. Però clar, quan la ciència t'obliga a fer-ho així, quan les dades van canviant i van canviant les decisions, és com s'ha de fer. Per tant, aquest any, si més no, per tots nosaltres ha servit un any per acostumar-nos a la incertesa, a la incapacitat de tenir respostes fins que no tens totes les dades i com la realitat o el que sabem de la realitat va canviant, és com evoluciona i això t'obliga a anar canviant les mesures que prens. És difícil, però la ciència funciona així. És difícil acostumar-te a la incertesa, molt, O sigui, estem acostumats a tenir respostes clares i sobretot molt ràpides. Sobretot amb el tema de les noves tecnologies, quan una cosa tarda més de 3 segons ja és lent, no? Llavors, ara és com, socorro, no? Necessitem respostes ja. L'altre, no sé si ahir o abans d'ahir, vaig escoltar una notícia d'aquestes que tampoc saps si és ben bé certa, no? No sé si era Telenotícies o amb uns informatius a la televisió, que deia que havia pujat el nombre de matrícules a les carreres de gent que vol estudiar medicina arran de la pandèmia. I realment és que ha despertat convocacions, això, no? I certament potser la comunitat científica, sobretot la part mèdica, és la que està més, o sigui, la que ha patit més, no? Però tot i així, doncs, no sé,
diu molt potser dels éssers humans, no? Que dius, mira que bé que hi hagi molta gent que vol estudiar medicina o alguna cosa relacionada amb això, no? Amb la ciència i amb el desenvolupament de noves vacunes i tal. No sé què en penses tu. Jo crec que una cosa que ens ha anat bé als científics d'aquesta pandèmia és la campanya de publicitat que ens han fet. No? O sigui, els científics sempre estem amagats i no se'ns veu i anem treballant i de tant en tant doncs, veus els resultats. No? I ara, de cop i volta, és com si tinguéssim una campanya de màrqueting brutal de que la ciència salva vides, la ciència és fantàstica, els científics som la conya, som els herois de la pel·lícula. Clar, això va molt bé. Va molt bé que de tant en tant passi. Espero que no s'oblidin. Després la gent l'any que ve ja passi la falera i passi la moda de la ciència i ja no ens en recordem. No? Però crec que s'ha d'aprofitar. Crec que s'ha d'aprofitar perquè és molt important crear vocacions. Jo sempre ho intento, sempre que puc, doncs faig xerrades a escoles i parlo amb estudiants i ajudo estudiants a fer els treballs de final de curs, el que sigui, per intentar explicar una mica que la ciència és divertida, és interessant i és molt útil i és necessària. I això a vegades hi ha països que ho tenen més clars que altres. El nostre, a vegades, els científics són els últims de la cua i s'ha d'aprofitar aquests mesos que hem tingut d'estrellat. L'altre dia al diari deien que els científics som els mediàtics d'aquest any, de Sant Jordi, que tots els científics traiem llibre i això, som les estrelles mediàtiques de l'any. Espero que sigui veritat el que dieu, que no passarà de moda, tant de bo no passi de moda i tant de bo els científics siguem sent els bons de la pel·lícula. Però bé, crec que és això. O sigui, bromes a part, hem d'intentar aprofitar aquesta estirada que hem tingut de popularitat per aconseguir que les noves generacions entenguin que la ciència és una cosa important, no tan sols perquè ells s'hi dediquin, sinó perquè quan siguin adults i hagin de votar un partit, doncs votin el partit que defensa la ciència també, perquè la ciència, com en molts altres factors, és part important de la cultura i de la riquesa cultural i econòmica d'un país. I un exemple molt clar es veu ràpidament en quins països han fet una vacuna aquest any. Quins països han aconseguit només en un any generar una vacuna? Regne Unit, Alemanya, amb BioNTech, Estats Units, Xina, Rússia. O sigui, són els països, bàsicament, que tenen potència investigadora. Aquests són els primers que han fet vacuna i els que se les han quedat, perquè el Regne Unit s'està vacunant a tota castanya perquè la vacuna és seva. O sigui, primer es vacunem nosaltres, després ja es vacuneu vosaltres. I això és una mica l'exemple de com un país fort en ciència pot respondre a una crisi. Espanya està treballant en vacunes i tal, però encara estan endarrerides. Si comparem amb el poder que ha tingut Regne Unit o Alemanya o Estats Units o Xina i Rússia, que són les grans potències, diguéssim, d'investigació, clar, aquesta gent està posant molts diners en recerca. No és que sigui de cop i volta que diguin, va, ara anem a fer una vacuna, anem a posar milions a una vacuna. Si no tens una infraestructura d'abans i una sèrie d'investigadors treballant abans amb aquests temes, no pots crear de no res coneixement. No coneixement, sinó riquesa. O sigui, això és un bon exemple de com la ciència no és només coneixement, no és només cultura, perquè a Espanya hi ha la idea, o sigui, això ve la frase aquella històrica del que inventen ells, no? Era una discussió que tenia Unamuno, o sigui, deia, fins aquí la ciència tampoc és tan important que cada país... O sigui, és una frase que s'ha distorsionat amb el temps, però la tesi no era cap tonteria. Tampoc cal que tu facis ciència. La ciència la pot fer el país del costat i tu te n'aprofites. O sigui, si tu no inventes res, no passa res. Si els que inventen són els francesos, quan inventin el que sigui, els hi compres l'invent i ja està. Però clar, aquí tenim un exemple del que passa si tu no controles la ciència, si tu no controles els invents. Si el país ric en ciència és el veí, dirà, bueno, sí, ja et donem una vacuna, però primer em vacuno jo. Quan les que em sobrin te les dono. I això crec que és l'exemple de fins a quin punt la ciència és clau pel desenvolupament d'un país. Nosaltres estàvem... La Biblioteca de Blanes també és una mica com tu, Salvador, perquè nosaltres, no sé si te'n recordes que fa 2 anys, el Bibliovacances, el vam dedicar justament, abans no sabíem que vindria una pandèmia mundial, i vam fer també un laboratori, vam fer, bueno, te'n recordes, no? Vaig venir a veure, me'n recordo. Ara, és aquelles coses que penses, ostres, en quin moment se'ns va ocórrer fer aquest Bibliovacances dedicat a la ciència i mira, i a la medicina i... Llavors, te volíem preguntar també per les vacunes, que és el tema que ens ocupa i ens preocupa a tota la població, no? Bé, jo, bueno, tinc la meitat de la família vacunada, els altres no, algú que mostra una certa reticència, algú que es vol vacunar i no pot perquè diu que ja ha passat el Covid i ja no cal... Bueno, estem una mica així, no? I era perquè ens donessis també la teva opinió. I bueno, ja sabem que tu t'has vacunat, per això que ens deies abans, no? Que va sortir fins i tot al telenotícia. Però, bueno, que ens expliquis una mica.
Sí, les vacunes, ho sabem al llarg de la història, tots coneixem la importància de les vacunes. Hem vist que les malalties infantils que tenien un pes tan important fins al segle XX, tot el que és el sarampió, les galteres, la poliomielitis, tot això ha desaparegut pràcticament als països desenvolupats perquè estem vacunant. O sigui, que les vacunes funcionen no cal, crec jo, repetir-ho. En aquest sentit, han evitat moltíssimes morts i moltíssimes complicacions en nens. I si aneu als països que no tenen, pobres, no tenen accés a aquestes vacunes, doncs aquests problemes encara existeixen. La poliomielitis encara existeix en molts llocs, no molts, però uns quants, i són malalties que podrien estar erradicades ja si poguéssim estendre la vacuna a tothom. En el cas de la Covid és el mateix. Sense les vacunes no acabarem la pandèmia. Ens hem de vacunar per aconseguir que aquest virus deixi de ser pandèmic, és a dir, que es quedi localitzat en llocs petits i no segueixi circulant per tot el món lliurement com està fent ara. I això només s'aconsegueix si ens vacunem tots, o si ens vacunem una gran part de la població, una gran part vol dir el 80 o el 90%. I això és el mateix que amb totes les vacunes. Un cop tothom està vacunat de poliomielitis, la poliomielitis ja no circula. Un cop estem vacunats de sarampió, el sarampió ja no circula. Doncs això és el que hem d'aconseguir, explicar a tothom que vacunar-se no és una decisió només personal, o sigui, no és només que et protegeixis a tu, sinó que estàs protegint a la comunitat. És la teva feina, diguéssim, la teva obligació com a ciutadà i la teva contribució altruista al benestar de la societat. O sigui, no hi ha més volta de full. Si no tenim en aquests moments cap altra arma que ens permeti controlar aquest virus, a part de o ens tanquem a casa o ens vacunem. I tancar-nos a casa ja ho hem fet i ja hem vist com és de difícil i ho podem fer durant uns mesos, però no podem fer tota la vida o durant anys fins que aquest virus se'n vagi o es mori per ell sol. Doncs l'única manera que hem de tenir és vacunar. I a l'exemple, i pels que dubten, les vacunes, els països que ja estan vacunant a un ritme decent, no com el nostre, però altres països com el que he vist jo, el Regne Unit, que estan vacunant moltíssim, està funcionant molt bé. O sigui, a partir del moment que tens creues el 60-70% de vacunats, 50-60% almenys, això canvia moltíssim el panorama, perquè les xifres de contagi baixen en picat, els ingressos hospitalaris baixen en picat, ja la mortalitat baixa moltíssim, o sigui, el Regne Unit porta mesos amb la mortalitat a mínims. O sigui, no hi ha millor argument que mirar les xifres dels països que ho estan fent bé, i això és el que voldríem pel nostre. I en aquests moments crec que no hi ha hagut massa problemes o massa reticència o masses dubtes amb la població gran. O sigui, els que s'estan vacunant ara, sobretot els de 80, 70, 60, els que s'haurien d'haver vacunat primer, aquests tenien moltes ganes de vacunar-se perquè entenien molt clarament que si no es vacunaven tenien un risc molt alt de no sortir-se'n si agafaven la Covid. El que serà un repte i serà més complicat serà vacunar els més joves. O sigui, quan comencem a baixar de 30 anys, veurem aquesta població, aquesta generació, què dirà. Perquè aquesta generació, clar, no té tanta pressió perquè en principi no es posen tan malalts, es poden infectar igual, però no tenen casos greus o no tenen tanta mortalitat, sobretot els de 20, tot això. Costarà molt més, en aquest cas, convèncer aquesta població que ells són part important, perquè mentre aquesta gent no estigui vacunada, el virus circularà. Mentre el virus circuli, hi ha risc que un percentatge de persones vacunades fins i tot es posi malalta, perquè la vacuna protegeix un 80-90%, però no el 100%, per tant, sempre hi haurà algú que pot enganxar la Covid. I, sobretot, el gran problema que circuli el virus és que pot anar canviant. Hem vist les variants aquests dies a Brasil, la variant de Sud-àfrica, etc. Són variants que apareixen com més circula el virus. Si en un país, sigui Brasil, sigui el que sigui, la gent no està vacunada i el virus segueix circulant, anirà canviant i algun dia pot canviar amb una manera que faci que sigui resistent als anticossos que tenim els vacunats. I llavors haurem de tornar a començar a vacunar. Per tant, és un problema de tots que la gent no es vacuni. I crec que veurem què passa quan la campanya comenci amb els de 30, els de 20 anys i fins i tot nens. O sigui, en aquests moments s'estan fent assajos clínics amb nens, amb els menors de 16 anys. O sigui, d'aquests moments s'accepta que les vacunes funcionen en majors de 16, ja s'estan fent els assajos clínics en menors de 16, veurem a final d'any segurament els resultats, perquè en un moment o altre s'haurà de vacunar també nens, perquè els nens, encara que no es posen malalts, també escampen el virus, també tenen capacitat d'infectar-se i escampar el virus. Per tant, ens hem de vacunar i hem d'explicar a tothom que la vacuna és molt important. És molt important perquè, si no, estarem en pandèmia anys i anys. Tu creus que ens haurem de vacunar cada any, com amb la grip? Aquesta és la pregunta que ens estem fent tots. No ho sabem. No ho sabem perquè aquest virus, a diferència de la grip,
és un virus bastant estable, no canvia gaire. El virus de la grip canvia cada any, llavors ens hem de revacunar cada any. Però el virus del coronavirus, malgrat que hem vist variants i tot això, les variants són bastant... Sentiu? Ara? Em sentiu? Sí. No sé què ha passat. Sí. S'ha parat sol. Doncs això deia que... La Rosa ha tingut un cobriment de cor. La Rosa m'ha silenciat. Doncs no, el que us deia, doncs que la història és que... A veure, que estàvem, ja m'he perdut el raonament d'estava. Això de les vacunes, si ens haurem de vacunar cada any. Doncs deia això, doncs que a diferència de la grip, el virus del coronavirus és més estable. El virus de la grip canvia cada any, per això necessitem vacunes noves cada any. Però el coronavirus, malgrat que sí que ha anat canviant al llarg d'aquest any, ha canviat molt poquet. No són canvis tan radicals com els que veiem amb la grip. Per tant, és un virus al principi molt més que es queda bastant igual amb el temps. Acabarà canviant en un moment o altre, segurament, però no és tan ràpid com el de la grip. Això vol dir que possiblement la immunitat de la vacuna ens hauria de durar més d'un any. Però no ho sabem, perquè, o sigui, per aquest costat sembla que sí, sembla que el virus és estable, per tant durarà, però per altra banda no sabem quants anticossos genera la vacuna o durant quant temps duren aquests anticossos, perquè, clar, estem tot just que hem de començar a vacunar, o sigui, no fa ni un any que vacunem, per tant, no podem dir si la vacuna durarà més d'un any, perquè no ha passat un any des que la vam començar a donar. Això ho anirem veient, segurament ho anirem veient. Jo crec que el més possible és que un cop això ja deixi de ser pandèmic, ens trobem en una situació en la qual els que tenim anticossos per la vacuna estarem en part protegits, molt o poc, però estarem protegits. El més possible és que si agafem el coronavirus llavors tinguem una versió lleu, sigui com un refredat i no sigui una malaltia important, i que potser s'hagi de revacunar la població de risc, des de la gent més gran i tot això, cada cert temps, potser un any, 2 anys, no sé, potser que el virus canviï o que els anticossos baixin. Però això no ho podem dir fins que ens hi trobem, o sigui, fins d'aquí uns mesos o un any. Ho anirem veient sobre la marxa. Molt bé. No sé si algú li vol fer alguna pregunta a en Salvador, perquè jo estic aquí fent preguntes a saco. Salvador, has marxat? No, estic aquí, no sé què ha passat, però... Val. No sé si algú li vol fer alguna pregunta. Ningú? Va, atreviu-vos a preguntar, Doncs jo en tinc una altra. Tu tens una? Va, Ana Rosa. Aquest és un tema molt interessant, el tema de l'obligatorietat de les vacunes, perquè fer que les vacunes siguin obligatòries per nens es pot fer, però que siguin per adults és una mica complicat, perquè els adults, en teoria, tenen capacitat de decidir per ells mateixos i si una persona et diu jo no vull vacunar, legalment i èticament, fins i tot, és difícil. Llavors, es pot fer en països, o sigui, es fa en països més, diguéssim, més autoritaris que es permeten aquestes coses, però en països democràtics és una estratègia, una tècnica una mica que s'intenta evitar, diguem-ho així. O sigui, perquè si tu ara diguessis obligatori posar la vacuna, el que tindries una reacció que la gent diria vaig a fer el contrari, no? És el mateix que arriba un punt, sobretot ara que estem en aquest punt de fatiga pandèmica, si ara us diuen confinament total, tothom tancat a casa, hi haurà gent que dirà mira, ja estic fins al monyo i no ho faig, no? I això és el risc que es corre amb les vacunes, no? Que arribem a aquest punt que si es fan obligatòries, la gent ho percebi com això, que és un control del govern que intenta controlar, etcètera. I, per tant, hauríem d'intentar evitar anar a aquest punt. Si hem de vacunar nens, potser és diferent. O sigui, si realment arriba un punt que ja no hi ha pandèmia i el que hem de fer és vacunar els nens a mesura que afegir la vacuna de la Covid part del calendari dels nens perquè ja quan vagin creixent ja estiguin immunitzats, això potser ho podrem fer d'aquí uns anys, però quan ja estigui la cosa fora. Mentre els adults ens haguem de vacunar, això serà més difícil, serà més complicat. Hi ha països que pot ser que ho facin, per això pot ser que a la Xina o a Rússia t'ho facin, però a casa nostra ho veig més complicat. Exacte.
En aquest cas jo crec que sí. O sigui, quan tinguem la pandèmia controlada i els adults vacunats, la part baixa sí que jo crec que es pot incloure la vacuna dintre el calendari de vacunes normals i que acabi de fer els pares no saben, o sigui, sí que saps què li poses als nens, però no et poses a dir, mira, aquesta la vull, aquesta no la vull, no? O sigui, tu tens un paquet de vacunes que assumeixes que és el que les autoritats han decidit que s'ha de donar, no? I a més és diferent a cada país. Tu poses les vacunes que et diuen que t'has de posar i si part d'aquestes vacunes, la triple vírica i després la de la Covid i no sé què, doncs no crec que la gent vagi a discutir una per una, mira, aquesta la vull i aquesta no la vull. Suposo que en el futur potser sí que trobarem una mica aquest escenari. Molt bé. Gisela? Hola, bona tarda. El vacunar sí o vacunar no, jo crec que, bueno, jo almenys ho he entès molt bé i molt ben explicat i molt convincent, en Salvador. L'altre tema que potser preocupa en general, almenys a mi, però el que comentes amb la gent que ens envolta, estem tots per allà mateix, és quins són els motius que han portat a decidir quina franja o quin fragment d'edat li toca un tipus de vacuna a un altre, no? I llavors tot el tema aquest de la trombosi, de l'AstraZeneca, etcètera, una mica què hi ha de cert, què no hi ha de cert, si els percentatges que s'estan donant de morts per haver posat aquesta vacuna és un percentatge elevat o no. Bé, una mica aquesta rumorologia que va corrent i que moltes vegades no sabem del cert, perquè la informació és molt diversa i no saps mai on anar, no saps la veracitat de la mateixa. Sí, són dubtes que crec que són molt universals aquests dies i que molta gent té aquests mateixos dubtes. Jo, el tema de les franges d'edat de les vacunes, jo encara no l'he entès, o sigui, no puc explicar perquè no entenc què està pensant el govern espanyol, la veritat, és una cosa molt estranya, perquè és que no té lògica, simplement no té lògica, no puc justificar-ho perquè no té lògica. Jo que visc al Regne Unit i aquí ho fan diferent, jo entenc més el sistema anglès, que és bastant més lògic, o sigui, el que no s'ha entès, jo crec, el que el govern espanyol no ha entès, és que en la primera fase de vacunació el que s'ha de fer és vacunar el més ràpid possible el màxim número de la gent susceptible a tenir problemes, o sigui, la població fràgil. O sigui, és igual com ho facis. O sigui, una dosis, 2 dosis, AstraZeneca, Pfizer, és igual. Amb tot el que tinguis a la mà, vacuna quanta més gent, millor i ràpid, perquè aquests es moren. O sigui, l'altre dia hi havia al Twitter una senyora que deia, una amiga meva, una coneguda, que deia que el seu pare s'havia mort de Covid 8 dies abans que el vacunessin. Clar, això és una mort evitable. O sigui, hi ha molta gent de 20, 30, 40 anys vacunada, que sí, s'han de vacunar en el seu moment, o sigui, professors, evidentment que els professors s'han de vacunar, i evidentment que has de vacunar els bombers i els metges i la policia, tota aquesta població... I les bibliotecàries, i les bibliotecàries. I tota la gent que està en contacte, o fins i tot la gent que treballa als supermercats, la gent que està a primera línia veient gent, o sigui, tota aquesta gent s'ha de vacunar, però clar, hi ha prioritats, o sigui, primer residències, clarament, perquè les residències va haver una massacre de la primera volta. Clarament, aquests eren els primers que havien de vacunar-se. Segon, tota la gent que té més possibilitat de morir-se. Una persona de 30 anys, encara que estigui exposada, les possibilitats de morir-se són molt baixes. Des del punt de vista de la salut pública, tu no pots invertir un recurs tan preciós com una vacuna, que n'hi ha poquíssimes, en protegir una persona de 30-40 anys que té molt poques possibilitats d'acabar malament. En canvi, tens uns de 70, de 80, de 60, o persones amb patologies, amb problemes pulmonars, amb diabetis, amb problemes seriosos o problemes que poden complicar la Covid, aquests no els tens vacunats. Clar, això no s'entén, això és impossible. O sigui, encara que la AstraZeneca no fos tan bona com la de Pfizer, que es pot discutir, és igual, dona alguna cosa i dona-ho ja, perquè si no passa això, se't morirà la gent mentre està esperant a la cua de la vacuna. Això no té cap mena de sentit. És totalment absurd. I la tècnica que estan fent al Regne Unit de posar moltes primeres dosis i la segona dosi ja la posarem quan sigui, 12 setmanes després si cal, encara és millor, perquè estem veient que amb una dosi ja estàs protegint. O sigui, una persona que té una dosi, si agafa la Covid, l'agafarà bastant més lleu. I segurament ja no es morirà. El que estem veient és que les persones vacunades amb una dosi al Regne Unit han baixat el 90% dels ingressos hospitalaris i la mortalitat gairebé al 0. Per tant, amb una dosi, encara que la protecció no és completa, ja estàs protegit en part. I tornem al mateix, ja protegirem la gent amb 2 dosis quan sigui, però de moment intentem, si tu tens 10 persones de 80 anys i dius, és que tinc 20 vacunes i només les puc donar a 10 persones, o puc donar una dosi a 20 persones, doncs vés a les 20 persones, intenta donar-les a les 20 i després ja donar-se la segona dosi quan sigui. Això és una cosa com de calaix, com molt òbvia, que els anglesos ho han entès molt bé
I, en canvi, a Espanya no hi ha manera. I de veritat que em costa, perquè per mi, no sé, es pot explicar molt fàcilment i és una cosa bastant lògica. O sigui, simplement és això. I a Espanya estan fent valoracions i coses una mica estranyes amb les vacunes. Per tant, em costa explicar-ho. Després, un cop passis aquesta primera etapa, diguéssim, un cop passis l'etapa que ja tens la població més fràgil vacunada, com el Regne Unit ara, després ja pots fer tot el que vulguis. Llavors dius, bueno, doncs ara vacunaré primer aquest col·lectiu i ara vacunaré aquell altre, ja faré això i faràs altres prioritats, però llavors ja no és tan important. El que és important, sobretot, és que la gent no se'n mori, crec jo, i que no acabi a l'hospital. O sigui, les dues coses, perquè acabar a l'hospital vol dir possibilitat de morir-te i, segona, possibilitat de tenir Covid durant temps i seqüeles i problemes importants. Per tant, intentar evitar l'hospital, intentar evitar la mortalitat. Vacunar a destajo al principi. I això és la part aquesta que costa una mica d'entendre per què no es fa així. Això és la primera pregunta. M'he allargat una mica, perdoneu, però és que és un tema que, a més, aquests dies m'altera una mica veure com no s'entén això. Ja intento dir-ho als mitjans sempre que puc, però, de fet, el doctor Argimon l'altre dia estava anant per aquí també i no li deixen fer. O sigui, ja va demanar, donem primeres dosis i ja parlarem de les segones dosis. No hi ha manera. Han demanat també que donar l'AstraZeneca per sobre de 80. Tampoc hi ha manera. No es pot fer això. Bueno, és així. Clar, llavors, pensant malament, no? Potser al final s'ha de pensar malament. Clar, si vacunant a la màxima població possible, encara que sigui amb una dosi, evitem que la gent es mori, si no vacunem el màxim de gent possible, la gent es morirà. Jo em sembla que això potser no ho estem dient prou, o potser, clar, quan diem, per exemple, és que la gent necessita sortir de vacances per Setmana Santa, necessitem obrir restaurants, necessitem obrir coses. Evidentment que necessitem, és clar que sí, o sigui, hi ha un sector que està patint una crisi econòmica brutal i estan parlant ja heu passat un estiu molt dolent, si tornem a passar un altre estiu dolent, econòmicament serà un cop duríssim. I, evidentment, això és un problema molt important. Però això és un problema que s'ha de tractar d'una manera econòmica, s'ha de tractar amb diners, s'ha de tractar amb una injecció de diners, els treus de sota les pedres. Oi que vam rescatar bancs el 2008, que vam ficar no sé quants mils de milions en els bancs? Doncs ara fiquem mils de milions en salvar el turisme, en salvar els restaurants, en salvar els espectacles. Fem així. El que no pots fer és que per salvar això, doncs anem a obrir, anem a fer això i que et pugin els contagis, perquè llavors el preu que estàs pagant per salvar l'economia és en vides humanes. I això potser no va ser mai. I s'està morint la gent gran. I potser és això, que dius, bueno, es moren uns quants. De fet, hi ha hagut gent al Regne Unit al principi, hi havia gent que ho deia així, i de fet el John Carlin, que és un periodista molt conegut, defensava això a l'avantguàrdia a vegades, i bueno, que es moren uns quants vells, doncs bueno, els vells s'han de morir d'un dia o altre, no? Que es morin, ja no passa res, ja va bé. Clar, depèn de si t'ho planteges des d'un punt de vista tan cínic, potser sí, clar, una persona gran és un cost per a la societat i aporta poc. Doncs si se'n moren uns quants, estarem tots millor. Bueno, però des del punt de vista d'un metge, per exemple, com jo, doncs intentem salvar el màxim de gent possible, no? Aquí totes les vides compten i encara que tinguis 80 anys, 90, 100 anys... És una vida. És una vida tan important com qualsevol altra. I jo no tinc el valor de prendre una decisió que impliqui desatendre una part de la població, ni que sigui la gent gran. I això és una mica a vegades el que dius tu, pensant malament, sembla que arriben un punt que diguin, bueno, són gent gran. O sigui, m'interessa més tenir content el sector del turisme o el que sigui, que és un lobby que fa molta pressió i que m'estan donant la llauna, i si es volen uns quants vells a la residència, doncs mira, sí, clar, és molt dur dir-ho així, però és que també s'ha de pensar cap on anem. Això no vol dir que no hi hagi un problema econòmic important, però s'ha de trobar un altre tipus de solució. O si més no, explicar-ho molt clarament. O sigui, escolta, doncs anem a solucionar el problema, però sabem que estem augmentant el número de morts. Clar, és el que volem o no és el que volem? Parlem clar amb aquestes coses i això no es diu prou clarament. La segona pregunta era sobre la trombosi i els efectes secundaris. Aquesta és la pregunta important d'aquests dies. Tenim la vacuna d'AstraZeneca i la de Moderna, la de Janssen, que totes dues s'han vist que estan relacionades amb unes trombosis, uns casos de trombosis molt poc freqüents, molt rars, que es donen. De fet, és una trombosi especial, no és la típica trombosi que es veu normalment, sinó que va acompanyada d'una sèrie de factors diferents. I això es veia en casos molt concrets de reacció contra un fàrmac, contra l'heparina, i no s'havia vist en cap altra cosa, ja es veu amb aquestes vacunes. Primera, encara s'ha de demostrar que estiguin relacionats, sembla que sí, però encara no està al 100%, però com dèiem abans, la ciència és lenta, per tant, la ciència no pot dir sí, la vacuna causa trombosi fins que no hi hagi el lligam clar, de moment assumint que sí, tot i que no està clar. Segona, clar, són complicacions molt poc freqüents.
Però, bueno, hi són, no? Clar, llavors el que estem parlant molt aquests dies és, clar, si em donen aquesta vacuna, doncs tinc una possibilitat entre 1 milió de tenir una trombosi. Què vol dir això? Primera, ara ja ho sabem quines trombosis són i aquestes trombosis tenen tractament. O sigui, quan no saps què et passa, clar, arribes tard i potser no et podran tractar, però ara sí que sabem quins símptomes tenen i sabem quins fàrmacs s'han de donar per curar. O sigui, no és una malaltia irreversible, és una cosa que et donen un tipus de fàrmacs i, en principi, la supervivència és bastant elevada, amb això quasi el 100%. O sigui, en principi, s'ha de tenir en compte també això. Però clar, ningú vol tenir trombosis, òbviament. No és una cosa que encara que es puguin curar, millor no tenir-les. Però clar, el que s'està parlant és només d'això, no? O sigui, tinc una possibilitat entre 1 milió o 2 possibilitats entre 1 milió de tenir una trombosi. El que no s'està parlant és de quines possibilitats tinc de tenir problemes si no em vacuno. Clar, perquè o sigui, no és que diguessis si és o vacunar-me i si no em vacuno no passa res. No és que t'estiguis prenent un fàrmac perquè vols, te l'estàs prenent per parar un problema, que és posar-te malalt en aquest cas. Clar, el risc que tenim tots ara d'anar pel carrer, agafar la Covid, i si ens agafa la Covid, acabar a l'hospital i tenir trombosis, tenir problemes de pulmó, tenir el que sigui, i morir-nos, tot sumat és molt més alt que no el risc de trombosis de la vacuna. Per tant, és una qüestió de risc i benefici. Tens un risc molt baix i un benefici molt alt, que és evitar tota una sèrie de complicacions molt clares. Per tant, jo me la vaig posar molt content al seu moment i em posaré la segona dosi quan em toqui d'aquí unes setmanes, sense dubtar-ho, perquè prefereixo 1000 vegades estar vacunat amb aquesta vacuna que no exposar-me a que agafar la malaltia. I al cap i a la fi, això és el mateix que estem fent diàriament amb tots els fàrmacs que ens prenem. Si vosaltres preneu una aspirina, esteu corrent un risc, evidentment, doncs la preneu perquè hi ha un benefici i el risc és molt baix, però cada any es mor gent per prendre aspirina i per prendre gelocatil i per prendre qualsevol cosa que ens prenem. O sigui, el risc existeix, no hi ha cap fàrmac que tingui un risc zero. El que passa és que són riscs molt baixos i tenen un benefici. El que no faràs és prendre una aspirina perquè sí. O sigui, si no la necessites, no te la prenguis. Però si la necessites, el benefici que et dona és molt més alt que el risc potencial. Amb les vacunes és el mateix. I crec que el que es pot fer és intentar minimitzar aquests riscos. Per exemple, si s'ha vist que el Regne Unit va fer un càlcul i van veure que pel risc que tens de posar-te malalt i acabar a l'hospital i el risc de trombosi, deixa de tenir lògica fer-ho per sota de 30 anys. O sigui, si tens més de 30 anys, tens més risc no vacunant-te que vacunant-te amb una vacuna d'aquestes que pot donar trombosis. Per sota de 30, no. O sigui, estadísticament, fem això, fem el tall al 30 o 40, però d'aquí cap a dalt que es vacuni tothom amb totes les vacunes. I una vegada més, insisteixo en el que deia abans, en aquests moments és que no cal ni plantejar-s'ho. A persones de 70 anys, 80 anys, diabètics, problemes pulmonars, aquests, dona'ls qualsevol vacuna. O sigui, el risc és milions de vegades més alt si es posen malalts de poder-se posar malalts de Covid, de no les possibles trombosis que puguin tenir. Aquí no hi ha discussió. Després, quan arribem als de 20 i 30, ja ho parlarem, i llavors potser els donem els de Pfizer, el que sigui, però ara no, al punt que estem, no hi ha cap dubte que això és útil i s'ha de posar sense cap mena de problema. Que bé. Gràcies. Teniu alguna pregunta més per en Salvador? La Paula! Paula, digues. Vale, hola a tots, que no sé si ho sabràs, però t'ho vull preguntar, si no ho saps, pues no m'ho diguis, però el cas és que tu quina vacuna creus que és més efectiva? Aquesta és molt bona pregunta. O sigui, no és una pregunta tan fàcil de respondre com alguns poden pensar i és una pregunta que tardaré una estona en contestar-te-la perquè la resposta és llarga. Perquè estem parlant tots d'aquesta vacuna és millor que l'altra i estem basant-nos en informació que vam veure al principi, quan es van fer el que es diu les proves clíniques del principi. I el que es va fer llavors, es van fer aquestes proves per separat. És a dir, tu tenies la vacuna d'AstraZeneca i feies unes proves. Tenies la vacuna de Pfizer i feies unes proves. I a més, les de Pfizer es van fer al principi, les d'AstraZeneca es van fer uns mesos després. És a dir, no es van fer a la vegada. Tu no pots comparar dues coses que no estan fetes juntes. O sigui, si vols comparar dues vacunes, has de fer l'experiment a les dues vacunes juntes. El que no pots fer és fer un experiment amb una vacuna al gener i un experiment amb una vacuna al març i comparar les dades, perquè no és el mateix. Llavors, clar, en les dades originals sembla que deies l'AstraZeneca no és tan bona o la de Pfizer és millor, però un cop això no ho saps segur fins que comences a donar-la a tothom, a la gent en general. El que saps és que funcionen. O sigui, amb les proves inicials veus que funcionen i que no fan mal. Això és tot el que necessites al principi. Si protegeixen un 80, un 70, un 60, un 90, això és una indicació, no estàs segur fins que les dones. I ara el que hem vist és que quan estem donant aquestes vacunes, sobretot al Regne Unit, hem donat la de Pfizer i la d'AstraZeneca molt, les dues van igual de bé.
O sigui, en principi, l'AstraZeneca semblava que no era tan bona, però quan mires els resultats en el món real, està evitant un 90% dels ingressos a l'hospital. I la de Pfizer només un 80%. O sigui, fins i tot és més bona l'AstraZeneca en aquest sentit. Però bé, totes són molt semblants. Jo en aquests moments diria que si estem escollint entre Moderna, AstraZeneca, Janssen i Pfizer, que són les 4 que tenim per aquí, les 4 són igual de bones. Podríem parlar de les vacunes xineses i les russes, que aquelles són diferents, que sembla que les xineses, que estan donant molt a Sud-amèrica, tenen un percentatge bastant més baix. Potser aquelles serien diferents. Però les 4 que tenim aquí, la que et posin, sense cap problema, la que t'ofereixin, no s'ha d'adoptar en ni un moment. De fet, al Regne Unit ni ens ho diuen. Tu vas allà a vacunar-te i et posen la que tenen, la que ha arribat en aquell dia en aquell lloc. O sigui, no et donen opció ni t'expliquen quina et posen. Et posen la que t'arriba. Algú més vol preguntar alguna cosa? No? L'Anna Rosa aquí darrere de Trezzo ha posat els llibres d'en Salvador, els 2 llibres últims que tenim també a la biblioteca, per si els voleu venir a buscar per llegir. I aquest de lliçons d'una pandèmia, jo sempre penso que les coses no passen perquè sí i crec que sempre hi ha la part positiva de tot i encara que sigui difícil buscar la part positiva d'una cosa tan terrible com la que ha passat, jo penso que a tots ens ha donat una lliçó. Per exemple, en el cas de les biblioteques, jo crec que tenim deures a fer, perquè hem evidenciat que el paper social que tenim les biblioteques no l'estem complint del tot, perquè amb la pandèmia ens ha estat impossible arribar a tothom, que és la nostra màxima, arribar a tothom, i també sobretot ens ha estat impossible arribar a les parts més vulnerables de la població. I crec que aquí ens hem de posar molt les piles. Llavors, em fa pensar molt el títol d'aquest llibre, Lliçons d'una pandèmia, perquè sempre dic que la pandèmia ens ha deixat aquesta lliçó a nosaltres, les biblioteques. En els científics, quina lliçó us ha deixat? Puc resumir el llibre amb un parell de frases, si voleu, però llegiu-lo, agafeu-lo, perquè la idea jo crec que l'excusa per escriure el llibre va ser que és una mica el que deies, que hem de reflexionar amb el que ha passat tots a nivell de la nostra feina, de tot. O sigui, què ha passat? Per què no estàvem preparats? Per què l'educació no estava preparada? Per què les biblioteques no estaven preparades? Per què nosaltres com a ciutadans no sabíem que això podia passar? Per què els científics no han pogut anar més ràpid? Totes aquestes coses són reflexions que s'han de fer i veure què es pot millorar, què es pot canviar. Evidentment, hi ha coses que potser no les canviarem, evidentment hi ha coses que depenen dels poders més alts, però sempre hem de dir allò que la gent no sap el poder que té, no? La gent és la que té el poder al cap i a la fi per votar o no votar a un polític. I això és una mica el que és tota la roda, no? Llavors, si tu tens el poder per posar al govern una persona inútil com el Donald Trump, per exemple, o el Jair Bolsonaro, que són líders tòxics que han aconseguit que al seu país la gent es mori més del que s'hauria de morir. Potser reflexionem una mica més abans de votar, per exemple, seria una de les lliçons. Crec que la lliçó que hem d'aprendre tots a nivell de professionals i de ciutadans i el que sigui, és que cal ser conscients que aquestes coses passen. Hem d'estar preparats per les incerteses, hem d'estar preparats per coses que en aquests moments no preveiem. I això, una cosa que diem sempre als metges, és estar preparat pel pitjor i esperar que no passi, però estar preparat pel pitjor. I tant de bo no passi. És una mica el concepte que a la nostra vida potser no ens costa comprar una assegurança de vida o comprar una assegurança d'incendi o una assegurança del cotxe. Són assegurances que les paguem molt de gust esperant que no les haguem de fer servir mai, però en canvi a nivell global, planetari, de salut, potser no estem tan acostumats a pagar aquestes assegurances. Estaria molt bé invertir tot això, milions d'euros en recerca pel coronavirus i que no hagin de fer servir mai aquesta recerca. Fantàstic, molt millor que sigui així que no al revés, que tinguem la necessitat i no s'hagi invertit els diners. I hem de trobar la manera una mica d'estar preparats per les coses que sabem que poden passar. Sobretot coses, home, si ve un meteorit i cau a la Terra, doncs aquí no podem fer res, no podem preparar-nos gaire, perquè a més no sabem com passarà, si passarà o què, però les pandèmies sí que sabem que passen i que tornaran a passar. Les crisis econòmiques sabem que passen cíclicament. Podem preparar-nos per això, per evitar la propera o per fer que la propera no sigui tan forta com aquesta o que l'impacte no sigui tan fort.
crec que això és una mica els deures, les lliçons que, no sé, el que deies tu, de que coses bones poden sortir de segur, o sigui, de cada crisi poden sortir coses bones si reflexionem. I crec que és la feina, els deures una mica que hauríem de fer, no? De reflexionar tots fins al punt que puguem com podem fer que això sigui millor de cara a la possible propera desgràcia que haguem de patir quan sigui. Molt bé. Molt bé, Salvador. I de l'altre llibre, què hi ha de pandèmia? Doncs més del que sembla. Més del que sembla. De fet, el Janovic és una novel·la de misteri, amb ciència-ficció o una mica de fantàstica, diguéssim, que vam començar a escriure, vam planificar-la, vam començar a escriure amb el meu company, el Ricard Ruiz Garzón, company literari d'altres aventures com Herba Negra, doncs la vam començar a escriure molt abans de la pandèmia. De fet, el 2016 va ser les primeres idees que vam tenir i quan va arribar la pandèmia tenim la primera versió enllestida i resulta que és una novel·la pandèmica perquè passa a Janovic, que és un lloc on hi ha una mena de pandèmia que no saben què és. És una pandèmia que afecta les persones, la gent es posa malalta d'una malaltia que no es coneix, que no s'havia vist mai abans, però també afecta la realitat, afecta el que hi ha al nostre voltant, afecta les plantes, afecta els rius, afecta molt el cel, afecta el clima. O sigui, està afectada, és una pandèmia més transversal que aquesta que tenim ara, però és una mica una metàfora, perquè també aquesta pandèmia de Covid ens ha forçat, ens ha provocat una sèrie de canvis a la societat, que és això, també ha alterat no tan sols la malaltia, sinó que ha alterat també tota la societat al voltant nostre. I Janovic és una mica, sense plantejar-nos-ho, ens ha sortit una novel·la, una metàfora de la pandèmia. I en aquest cas està barrejat amb aventures perquè hi ha 9 personatges a la història que intenten solucionar-ho. O sigui, intentar esbrinar què està passant i solucionar-ho. I ho hem fet d'una manera també que és bastant en paral·lel al que estem veient aquests dies, perquè hem agafat personatges de diferents àmbits. Hi ha el periodista, hi ha el militar, hi ha el científic, hi ha el místic, hi ha tota una sèrie de personatges que són de camps concrets i veure com aquestes persones reaccionen davant d'una crisi important com la que té Janovic en aquest moment. Molt bé. I ara estàs escrivint alguna cosa? Estàs preparant... Sempre, no pares. Sempre, no paro. Tot i que he de dir que aquest any és l'any que he escrit menys de la meva vida. He escrit poquíssim aquest any perquè he estat molt embolicat fent altres coses i he trobat poc temps. Tenia poc temps i mentalment tenia poques forces per escriure, cosa que em passa poc sovint, perquè jo escric per defecte, estic sempre escrivint, perquè és una cosa que és necessària per la meva salut mental, que és escriure. I aquest any m'ha costat molt escriure. L'únic que he fet és escriure sobretot el llibre aquest de Lliçons de la pandèmia, és un llibre petitet. Ara estic treballant en un llibre de filosofia, que és una cosa que no havia fet mai, que és barrejar filosofia i ciència. O sigui, és un llibre que és dens en el sentit que per cada pàgina hi ha molta reflexió, per tant, vaig molt a poc. I en paral·lel he començat a escriure una novel·la. Estava escrivint una novel·la, però l'he aturat un moment per escriure una altra novel·la amb els 4 pensaments relacionats una mica amb la pandèmia. És una novel·la pandèmica, no sé si l'acabaré o no l'acabaré, però em venia de gust també a nivell psicològic explicar una història d'algú que està en una pandèmia. Potser ningú la voldrà llegir. L'altre dia deia una editora que està recomanant a tots els escriptors que no facin novel·les sobre pandèmies perquè segurament ningú la voldrà llegir. Però a mi en aquests moments m'és igual. No sé si l'acabaré... És com en el seu moment, durant la crisi de les Torres Bessones a Nova York, vaig tenir la necessitat d'escriure una novel·la que no l'he publicat fins l'any passat. O sigui, vaig tardar 12 anys a publicar la novel·la, no més, 18 anys a publicar la novel·la. Per tant, pot ser que d'aquí 18 anys publiqui la novel·la sobre la pandèmia, no ho sé. Però de moment ara l'escric perquè em ve de gust i necessito escriure-la i el que sí que veureu l'any que ve és una novel·la a mitges amb una escriptora que surt per Sant Jordi de l'any que ve. O sigui, ja tinc el llibre de Sant Jordi de l'any que ve ja estic. Abans que això veureu un llibre de contes a final d'any, un llibre de contes a mitges amb un científic, un altre científic, amb un altre metge científic, hem escrit contes de fantasia. O sigui, aquest serà pel setembre, pel Sant Jordi ja està... I això que he escrit poc aquest any, ja veieu que es van acumulant les coses. Tinc el llibre pel setembre, pel Sant Jordi i aquest de filosofia que segurament caurà també en un moment de l'any que ve. Que bé. Doncs jo crec que t'emplaço per Sant Jordi ja de l'any que ve directe. Per la revetlla de Sant Jordi de l'any que ve, digues, Anna Rosa. Sí que és cert que ho han demanat i que espero poder-ho fer també algun dia, sí. És veritat, jo no hi pensava, sí. Me'n recordo. Les noies del Club de Lectura de l'Anna Rosa, que són
noies de discapacitat intel·lectual, i doncs van demanar en Salvador un llibre de lectura fàcil. Doncs això, jo t'emplaço l'any que ve, ja per la revetlla, ja podem tancar agenda, però presencial. Tant de bo que l'any que ve ja sigui presencial, no? Ja hem de I patir llavors més. surts i et vas a mullar els peus al Mediterrani. Tant de bo. Molt bé, doncs, no sé, moltíssimes gràcies, Salvador, una vegada més per estar amb nosaltres i per ser tan fàcil d'entendre, d'estar amb nosaltres i per la teva disponibilitat. A tots vosaltres, doncs, gràcies per venir, per compartir aquesta estoneta de revetlla de Sant Jordi, que tingueu tots un molt bon Sant Jordi i bé, doncs, fins a la propera, que vagi molt bé. Gràcies a tots per venir, que vagi bé. Moltes gràcies. Adéu, adéu, adéu. Adéu. Adéu, adéu. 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 Adéu.